Les obres de millora del parc de Can Vedell de Bigues i Riells del Fai ja estan en marxa. En total es destinaran més de 260.000 euros a reformar aquest espai. En concret, d'aquí 6 mesos, l'escenari serà més ampli. Hi haurà una nova zona infantil i diversos recorreguts lúdics i esportius. Tot plegat, fruit dels processos participatius fets des de l'Espai Jove a la Cova. L'objectiu final és convertir el parc en l'epicentre de l'activitat de joves i infants. Fer un espai amable perquè tothom pensa que estem al costat del pavelló de les escoles, és un lloc molt transitat i que al final s'adapti realment a les necessitats que tenim allà a la ciutadania. No? Al final el que volem és això, que sigui un espai molt més aprofitat, que en el qual pues, hi hagi diversitat d'activitats i que en un moment donat pues, ho puguem aprofitar totes les edats. Durant aquests 6 mesos, el parc, la zona infantil, el tobogan, l'skatepark i el parc de barres, destinat a la pràctica de la calistènia, romandran tancats. Tot i així, i malgrat aquesta cinta, l'Espai Jove a la Cova continuarà oferint servei amb normalitat. Però les obres de Can Vedell no són les úniques en marxa. També hi ha treballs al castell de Montbui, en aquest cas per dur aigua potable i electricitat, amb l'objectiu que l'espai pugui acollir tot tipus d'activitats. Fem les obres de teatre, volem fer les llegendes del castell de Montbui en aquell àmbit, però també ho podem fer doncs, per qualsevol altra activitat, concert o acte que en un moment donat sigui bo per nosaltres poder potenciar un àmbit tan emblemàtic com és el castell de Montbui. Les obres de subministrament al castell de Montbui tenen un pressupost d'uns 60.000 euros i està previst que tinguin una durada de 3 mesos.